Aquesta és una publicació amb el títol Understanding Vulnerability in the Context of Climate Change, que hem codirigit la professora Rama Bentirú de la Universitat de Neuchâtel i jo mateixa, i en la que participen diferents professors en l'àmbit del dret, tant de la nostra universitat, també professors de la UB, diguem que no són juristes d'altres disciplines, i també professors d'altres universitats, aquí a Catalunya, a Espanya i també arreu del món. És una de les raons pels quals també és una publicació que hem fet en anglès. Bàsicament el que aborda la publicació, aquest treball col·lectiu, és el concepte de la vulnerabilitat i molt especialment aquest concepte en el context del canvi climàtic. La idea bàsicament és intentar examinar quin és l'abast d'aquest concepte que en moltes diferents manifestacions apareix en moltes dimensions de la nostra vida habitual, però des de la perspectiva del dret té una complexitat particular. I bàsicament el que intentem és, a través d'aquestes diferents manifestacions, veure com es constitueix com un patró ja comú a molts dels diferents aspectes que giren al voltant del dret ambiental internacional i molt particularment en el context del canvi climàtic.